Hi havia un temps en què la nostra llengua era rica en paraules, en sinònims, en expressions. Però ara estem perdent la riquesa lèxica d'eixes paraules amb l'arribada de neologismes, estrangerismes i castellanismes que les noves generacions utilitzen cada volta més. I els joves utilitzen les paraules arcaiques i els grans les noves? Comprovem-ho, arrenquem i aprenem aixina aixana. Si jo vos dic que se fem un selfie, sabeu el que vos estic dient? No sap el que... No. Pues a fer una fotografia jo aixina. Molt bé. Les fotos estes? Molt bé. I si, per exemple, vostè coneix algun youtuber? No. Però sap el que és un youtuber? Sí, i això és que fan vídeos per el telèfon, no? Sí, a internet. O a internet, vale. Pues el youtuber ho ha sentit, però com... és que no sóc jo, no m'agrada internet i coses d'aixes, entonces no... Youtuber? Jo que és francès? Anglès. Anglès? Sí. Ai. No conegueu aquesta paraula? No, no sé. Tampoc, no, de mòbil i d'ordinador. I si vos dic que és un meme? Nene, un meme. Meme? Un meme. I mama. I tu, per exemple, saps el que és l'Alxeps? No. Alxeps. Això me sona una... Tu sí que la saps, Alxeps. Això me sona un arbre, no? És un arbre? Paurar. Paurar, molt bé. Ore, conegueu el significat de la paraula catret? Sí. Què significa? No, la cadira que duien les dones a l'església. Molt bé. Una caireta xicoteta per sentar-se. Un catret, jo conec alguns catrets que tenia ma mare, suposa que seran això, seran cairetes d'estes més antigues per anar a por la professors, conec jo, no sé si... O per anar a missa. O per anar a missa. En Parito, quan va a missa... Així, sí, baix sí, del braç. Sí. L'aixobar, vosaltres vos han fet ja l'aixobar? L'aixobar. Això jo no sé què és. Ahí me pilles. L'aixobar no sap el que significa? Ni idea. I l'aixobar, vosaltres vos han fet ja l'aixobar? No. Ai, a mi no, però jo conec més o menys també de les dones antigues lo que la dot, digan, que diuen ara, no? Hombre, claro, quan era jove, ma mare me feu un aixobar de cojón de mico. També allista tot, si el vols, en els caixons plens, sí, també, el que mos fem per casar-nos. Sí. Què són les sinagües? Sinagües és una part de, considerem una falda que duen baix les dones, com un... No? Baix de la roba. Les sinagües eren el que duien les dones antigues baix de la roba, no? En puntilletes i tal. El que se posen les dones. Baix de la roba? Sí. Hi ha alguna altra expressió on s'utilitza la paraula sinagües? I si és un sinagües? Molt bé, què significa? No ho sé, no ho sé, no ho sé, però s'ha dit tota la vida. Algo mal, algo... L'expressió, no?, de ser un sinagües és com ser un patxorro. Sí, molt bé. I si vos dic que fa molta basca avui? Molta calor. La utilitzeu? Ponent. Per exemple, la utilitzeu, aquesta paraula, si les altres... Sí, fa molta basca. Fa molta basca. Fa molta basca, sí que s'utilitza. Fa molta calor, no? Fa molta calor i una calor apegalosa, no? I fer una piulada. Ja no la sé. Sí que no ho havia sentit mai. Jo no sé què és una piulada. Una piulada, això no, no ho he sentit jo. Què és? Clar, si m'ha dit que no coneix molt tampoc de les xarxes socials, és fer un tuit. Ah, sí? Ah, sí? Per el pardal, claro. Molt bé. Penseu que aquestes paraules s'estan perdent i que les generacions d'avui dia ja no les utilitzen? Basca no, per exemple. Jo basca sí que la puc utilitzar, sí. Les altres menys. No les utilitzes, però per exemple els teus avis, els teus pares sí que les utilitzen? Sí, sí. Sí, i nosaltres, avui, sí, nosaltres estem també. Totes juntes, sí, també les, sí, les utilitzen. Això va és molt d'Andrea Valero. Sí. Ninguna, ninguna. La de basca, en tot cas. Però... La del cep, sí, i la de basca. I sinagües també. I sinagües. Però per a referir-te a l'expressió eres un sinagües. Més no, que per a dir... per a dir lo de ma abuela. A ta abuela, mal. Jo per a l'expressió. Jo sí, però a vegades m'agarren de loco, Me diuen, ixes paraules són del teu propi idioma. Jo dic, no, que jo, que existeixen. Per què creus que s'està perdent l'ús en les noves generacions d'aquestes paraules? Perquè és més còmode, pense que és més còmode dir paraules pues, que gastem més en el dia a dia, o a lo millor paraules més noves que molen més, diguem. Per què creus que s'està perdent aquest ús? Perquè ara estan tots en l'internet i estan traient coses rares. Coses rares. Per mi, coses rares. I també és degut als castellanismes, estrangerismes... Els catalanismes. Per què no les gastem les persones majors? Avui l'idioma està un poc raro. Entonces,
N'hi ha paraules que jo no, diuen en valencià que jo no sé el que signifiquen i les paraules de tota la vida estan caient en desús. Però jo crec que la culpa la tenim els majors, que no estem ensenyant tots xiquets. Com hem vist, el fenomen dels estrangerismes i neologismes és cada volta més gran i l'ús de les paraules autòctones s'està perdent. Per què ocorre això? Preguntem-li al nostre expert de la llengua. La llengua és un element viu de comunicació. Evoluciona amb el temps. En el seu moment calgui inventar-se la paraula avió. En el seu moment calgui inventar-se la paraula jet, avió de propulsió a chorro. En aquest moment la tecnologia avança molt ràpidament i hi ha moltíssimes paraules que van apareixent. I la llengua també és el passat. Moltes paraules que, per el desús, per el desconeixement, per no haver-ho ensenyat, s'han perdut. Comencem, per exemple, en una idea. Si el meu avi s'alçara ara i es posara a parlar amb la meva filla, segurament no s'entendria. El meu avi parlaria d'elements del camp i la meva filla parlaria, el meu fill parlaria d'elements tecnològics actuals absolutament desconeguts i impensables per a una persona que morí dels anys 70. Més paraules que s'han perdut, per exemple, setrilla. Setrilla era l'element per a servir l'oli en les ensalades. Ara això ja, no sé, se gasta, passa-me l'oli i tal. Ha aparegut la paraula tàper. Tota la vida s'ha dit portaviandes, fiambrera, un castellanisme, però és, s'entendíem, ara ni fiambrera ni portaviandes, tots en el tàper. Més paraules que podem comentar, per exemple, utilitzant avui en dia la tecnologia i els mòbils, la gent fa fotos i després la gent li agrada, no sé, manifestar el seu, la seva cara, impulsar el seu ego, el que faci falta, i apareix la paraula selfie, que vinc de l'anglès, jugant la paraula self, que significa jo, que significa ego, aleshores, jugant aquesta paraula, una selfie, una persona que es fa una foto que una persona se fa a si mateix. Venim de la societat que venim, hem evolucionat, ens adaptem, orgullosament mantenim la tradició i al mateix temps activament adaptem paraules que ens venen de fora i que les necessitem per a la comunicació diària.